Bé, bona nit. Bueno, hem arribat a un partit també al final amb un altre cara i creu, no? Portem uns quants. Una primera part amb la qual hem estat molt desencertats, també precipitats en algun moment. Hem dominat allà, hem tingut tirs extres, però i només amb aquesta situació de tirar molt més que ells, no sé, portaven 10 o 12 tirs més que ells, hem aconseguit anar endavant, no? A la segona hem tingut el millor moment nostre, el tercer quart. Hem ficat allà 12 punts a dalt però no hem acabat de redonir-ho, no? A darrere hem anat ells ficant algunes cistelles, l'entrada de jugadors a la banqueta d'ells, el joc interior ens han fet molt de mal i hem arribat a un quart allà molt apurats al final, no? Nosaltres amb poques referències, intentant lluitar totes les pilotes, així, no? Ens hem agafat el partit però amb una tendència una mica negativa, no? Molt focalitzat tot el nostre joc exterior o el nostre joc ofensiu i bueno, el que sí que hem fet és treballar bé, no? Hem entrat un car i creu final, hem tingut un parell de dos triples de Paco molt importants amb el final dels 40 i al final i al millor 43 i nosaltres no hem tingut allà ni força ni clarividència i el partit l'hem continuat lluitant però l'última jugada ha sigut una mica el que hem pogut veure d'aquest temps reglamentari que hem arribat molt justets. No hem vist cistella i hem tingut uns percentatges durant el partit molt pobres, tant de tirs a sota com de tirs de 3 punts, amb poca circulació. El 5x5 hem patit molt, no hem tingut equilibri i a base d'entrega, de tenir, repeteixo, al final hem tingut 21 possessions més que ells. No hem pogut guanyar el partit i puc dir que ells han estat millor els moments definitius, no? És a dir, hem compensat això amb un joc venint des de darrere, al marcador, i al final aquest car i creu al final ens ha sortit creu, no? No sempre jugar a casa facilita aquests car i creu guanyar-nos. Jo crec que a vegades també crea una mica de tensió de cara a poder resoldre's al teu favor. Si el partit el guanyes de forma clara, la gent t'impulsa molt, però a vegades, depèn com vagi el tema, produeix més pressió poder jugar a casa si no has resolt el partit abans. En aquest cas, cara i creu que ens ha tornat a sortir de cara i anem ara en aquests moments 2-4. Robert? Sí, Salva, 2 punts a la pròrroga. No sé si creus que l'equip en els últims minuts, no només a la pròrroga, sinó també al temps reglamentari, li ha faltat alguna cosa més que algun argument ofensiu més que diu Josep? És una evidència. És una evidència. Nosaltres al final també la dependència sobre la Debo ha sigut molt gran. El nostre joc interior no és un Nacho que els 4 que han estat bé, els 6 no han aixecat una bola, s'han fotut 10 taps i un joc molt previsible, gent que ha volgut fer-ho i no han tingut el dia i no han tingut allà massa clarividència. També és cert que els tirs que han tirat alguna vegada algun tir, recordo el de John a l'últim, una banda ja del Debo que trepitja, coses aquestes que et fan donar una mica de l'e, tampoc l'hem tingut i al final hem sigut massa previsibles, diríem, en aquest tram final, coincidint amb els minuts que portava aquest jugador, ens ha fet cometre no tenir massa arguments finals per guanyar. De totes formes, anaven empatats faltant un minut i alguna cosa, és a dir, que el triple de Paco tampoc s'han fet moltíssims punts, ni que siguin decisions, però nosaltres ells han arribat amb una mica més de
de varietat o de jugadors amb possibilitats, en aquest cas Panco, perquè jo crec que els tipus de Panco han sigut, si fas 2 a 5, doncs no hi ha més. Malgrat els 2 equips al límit, i nosaltres no hem trobat la cistella i ells han guanyat aquest de forma més clara que nosaltres. A darrere no tinc queixa, tampoc tinc queixa de l'equip a nivell de lluita. Jo crec que sobretot aquest treball de boles, de rebots ofensius, d'anar a la pilota, l'hem tingut, però no ens ha faltat l'encert, la clarividència i trobar jugadors que tinguessin un dia més o menys bo. Rigo, ara tu que has vist com ha anat la setmana amb el Guillem Vives, com podries explicar el que ha passat avui a la pista? No sé, no tinc a veure la setmana. Veig la setmana i veig l'altra setmana i veig d'això. Estem parlant d'un jugador que no, repeteixo, si haguéssim estat amb més equilibri, diríem, possiblement hagués tingut de prendre menys decisions en un dia que no estàs bé. Aleshores prens més decisions perquè té aquesta capacitat d'intentar jugador valent i evidentment que avui no n'he sortit. Si no fas una assistència, et fiquen 3 taps, 3-4 pilotes, doncs és que no has tingut un dia bo. Podia passar. No crec que sigui l'únic que hi ha volgut recolzar, entre cometes, la poca varietat que teníem amb el joc ofensiu i aparèixer, perquè algú tenia que poder aixecar la bola i no li ha sortit. No és per preocupar-se, en el sentit que ha pres decisions i avui no ha tingut un bon dia, però evidentment no em podria quedar amb aquesta valoració que se'm ressalta molt a la vista i que ve a la teva pregunta i altres jugadors segurament que tenen una valoració o són valors menys histriònics en el sentit que no ressalten tant en negatiu. Jo crec que han fet un partit bastant més mediocre i l'equip esperava més d'ells. Però bueno, és una situació que es dona i els partits es posen a aquest tipus de partit amb equips de la nostra lliga com aquest de fora, la veritat, però es demostra que has d'estar i fer un joc equilibrat, un joc bo, i avui no hem estat nerviosos, hem estat desencertats i hem portat el partit i no hem pogut trencar el partit com podíem haver agafat una mica de confiança al final i l'equip arribant-ho ha aprofitat, ha arribat amb emocions finals i ha estat més encertat. Última pregunta. Bona Salva, tenim de manera remarcada. Volia preguntar-te per la situació de l'Àlex Suárez. Avui ha tornat a no jugar. En d'altres partits s'ha vist superat per un jugador que havia haver del vincular, que com és Jonas Cabe, no sé què pots comentar d'això. Cada setmana pregunto el mateix. Els jugadors que han jugat a la seva posició han sigut els jugadors, jo diria, millors avui. És a dir, tant Llobet com a Suma, que no ha estat encertat, és cert, però ha rebotejat, crec que ha agafat 8 rebots. Han sigut els jugadors amb millor que han jugat bé, vamos. I després sempre hi ha coses, una en la que ja he parlat cada setmana i després la setmana a setmana. És a dir, he estat malalt durant la setmana, però si no tinc un minut els altres dies perquè per la rotació és la que és i estic content amb aquest treball, doncs avui més que menys. És a dir, Pau, cansaré també de repetir la mateixa història. És a dir, no t'he de preguntar per què no juga i jo sé que li diria el mateix. Hem jugat 10 jugadors i amb aquests jugadors són els que estan més per mi en
cas, amb disponibilitat o en posició de poder rendir i treure el partit endavant.